Pues és el dia en el que visualment és quan més estem exposades a poder reivindicar els nostres drets. Un dia molt important, sobretot per a les persones que hem intentat fer realitat els somnis. Per a mi, el 8 de març és un dia per a commemorar la importància de les dones en la societat. El dia 8 de març és un dia de reivindicació de la dona treballadora. Principalment, per a mi, el 8 de març és una reivindicació de la igualtat dels drets entre la dona i l'home. El 8 de març per a mi és llibertat. Agraïment per totes aquestes dones que lluitaren en segles passats per a que nosaltres, jo, per exemple, avui en dia siga una emprenedora. El paper de la dona a la història va molt lligat a la criança i al manteniment de la casa. En el temps dels meus pares i de les meues abueles era una vida de dins de casa, de no eixir, de dilluns toca llevar, dimarts se fica la roba que s'ha fet almidonar, que això ara ni se sap ni existeix. La mà d'obra era increïble, la feina que se feia. En el camp de la música, potser en les famílies més riques, les dones sí que podien estudiar, tocar el piano, tal, però tots coneguem noms de compositors famosos, Beethoven, Mozart, però noms de compositores no se'n coneixen tantes. Les dones és com que tenen que cuidar de casa, és com si estiguera renyit la part casa en la part d'eixir a treballar. Era el que t'ensenyaven, el que t'ensenyaven les abueles, el que t'ensenyava ta mare. Te criaven exactament per estar en casa i ja està. Era dependre de l'home. Jo ara ja ve que pots entrar a un siga o pots entrar en una cafeteria i estar a soles. Quan jo era jove, quedar amb les amigues en una cafeteria, això no estava ben vist. Cafeteria sense el nòvio, què fa estar ahí? Me va sorprendre sobretot que jo tenia la visió com una dona com que era igual que un home, n'hi havia certa igualtat i tot, però fins que no vaig conèixer el tema del feminisme que el tractarem en aquesta classe d'història, vaig començar a donar-me compte de les diferències realment que n'hi havia, no? Tu anaves a demanar un crèdit i aunque se va acompanyar d'una persona que li explique més en documentació, pues mira, el projecte és este, tal i més qual. No, perquè no, és que tu no tens res a fer. El teu home, si vols que vinga a parlar amb mi... Em pareix denigrant que un home tinga que cobrar més pel fet de ser home, perquè qui te diu a tu que una dona no tinga les mateixes capacitats o que un home? O sigui, està més marcat pel gènere que per realment la validesa d'una persona. Això me crea impotència i tristesa al mateix temps, perquè a dia d'avui encara passa en alguns llocs de treball. Jo vaig triar pel món de l'educació, vaig provar l'empresa química, però al final he acabat en el món de l'educació i en el moment que em proposaren el càrrec de direcció, sí que vaig dir, m'ho tinc que pensar. Clar, m'ho tenia que pensar. A lo millor un home no s'ho hauria pensat, hauria vingut a casa amb la notícia, posa per exemple la meva parella, no? Ei, que mira, que m'han donat un càrrec directiu. De canvi, vam haver-ho de raonar i de, jo vaig a dedicar-li moltes hores. A casa hi haurà que plantejar les coses d'una altra manera. Quan jo me vaig deixar la banda i vaig entrar en el món de la música més moderna, perquè jo ja havia gravat el primer disc, i jo me vaig donar compte que els músics, pràcticament tots els músics eren xics, eren homes. Les dones estaven més en ser vocalistes o cantants. A mi tots els que m'han acompanyat en la banda, ja més en la música pop i rock, eren homes. I jo me plantejo per què. Fa 20 anys, per exemple, no n'hi havia tants equips de futbol femení com puguen haver ara. Fa 20 anys estàvem obligades a jugar en equips mixtes en companyia de xics i a lo millor érem 16 xics front a 2 xiques. T'acollien com a una més, veient que tu lluitaves i el fet de lluitar contra els xics a nosaltres ens feia més fortes. Però ja quan anaves a jugar fora de casa sí que és de veres que els comentaris de certs pares, de l'altre equip dels xics i tot, sí que podien haver comentaris que t'ofenien. Després n'hi ha una altra cosa que passava quan jo anava a la banda, no sé ara, perquè ja fa anys que
que no vaig a la banda. Que això sí que me va fer reflexionar a mi molt, i és que no n'hi havia dones de la meva edat. Tot eren, les xiques que n'hi havia en la banda eren o xiques jovenetes que estaven estudiant, o hi ha dones més majors que potser ja tenien ja els fills més criats, ja més majors, no? Però dones de la meva edat que foren l'edat en què si tenies una família i tenies fills, els fills eren menudets, no n'hi havia. I homes sí que n'hi havia de més rango d'edat. En el moment que te planteges buscar ajuda, ni se te passa pel cap que et pugui ajudar un home. Busques l'ajuda d'una dona. Entonces, la que ajuda a la dona és una altra dona, o la que ajuda a casa és una altra dona. No et planteges que un home puga recollir a les teves filles del col·le perquè tu tens una reunió, o no, és una dona. Per què? Pues no ho sé, perquè té més instint, perquè no ho sé per què. Sempre pensem que a casa si la feina de netejar, organitzar, ens havien de tirar una maneta, havia de ser una dona. El que vol és complir el seu somni, el que vol fer en la vida. I quasi tots els somnis, no ens enganyem, se compleixen a partir de moltes vegades dels negocis i dels treballs. La meva idea no era predeterminar de jo vull... No, ha anat eixint poquet a poquet, jo he anat fent, i sé que n'hi havia més camí i ho intentava, i afortunadament vaig estar a certa. La dona explicava que ella s'havia renunciat a la seva carrera de piano per estar en la família i perquè l'home poguera dedicar-se plenament al piano i tal. I ella havia renunciat. I ella ho dia tan feliç, no? I jo vaig dir, no sé, a mi no me sembla bé. Jo, si fora jo, a mi si me digueren, si jo tinguera que triar entre un home i la música, jo triaria la música. Jo triaria la música, no? I clar, això a mi no me va agradar massa. Però jo me dono compte que si això fora ara, en l'època en què, perquè aquestes persones ja eren majors. Si això fora ara, ja no passaria, perquè les dones ja estem una miqueta més ensenyades a no tindre per què renunciar de les coses que volem fer. No teniu que renunciar a res, podeu fer-ho tot, i si un dia t'has de dur al xiquet a l'assaig o has de fer que siga un poc partit entre l'home i la dona, se pot fer. Sí que és de veres que potser fa 10 anys arrere sí que comença tot un poc a pegar un poc més la volta. Per exemple, en els Estats Units, un dels deports pioners és el futbol femení, antes que el masculí. Puc dir que les meves companyes de carrera avui ocupen uns llocs de feina on en altres temps havien sigut homes. Això és una feina que hem d'agrair a les generacions anteriors, perquè si nosaltres som com som, és per els referents que hem tingut. Que jo compare la meva generació i generacions més joves que jo en la de ma mare o la de les meves iaies, i jo trobo molta diferència. I jo crec que sí que s'ha avançat molt. I jo crec que han aconseguit prou. En els últims anys que ha fet coses també, te dic, fora d'Espanya i en Espanya també, jo m'he sentit tratar com una empresària, no com una dona. Una de les coses que s'ha aconseguit avui per avui és que moltes seleccions absolutes de països europeus s'han aconseguit equiparar al salari dels xics a l'hora d'anar en la seva selecció convocades. S'ha recorregut un gran camí, vull dir, anem a parlar a nivell el que jo conec ara en aquests moments, a nivell associació, per exemple, sí que estem ja, jo diria que, això, 40, 60, una cosa així. Les dones per dalt. Les dones per dalt. Sí que és de veres que les dones, jo crec que ens motivem unes altres, i si ella pot, jo puc. L'institut tinc que reconèixer que està supercompromès en aquest tema, perquè jo sols porto 2 anys a l'institut, però m'he donat compte de que no ho tracten sols en una matèria, sinó que al llarg de l'any, per exemple, sobretot en la literatura, però no sols en una matèria, sinó en totes, per exemple, en la literatura introdueixen textos on les escriptores són dones, que això fa uns anys no passava, mitjançant xerrades que no sols són el 25 de novembre o el 8 de març, que són
dies representatius per a la dona, sinó que tots els dies són estos dies. L'escola ha de ser considerada un espai neutre i un espai que fomenta la igualtat, sense ningú tipus de dubte. És a dir, un alumne o alumna ha de sentir-se igual que el seu company o la seva companya dins de l'escola. Qualsevol programa que vinga que promoga la igualtat serà benvingut i rebut amb els braços oberts. Tant de bo no fes falta, però és que sí que fa falta. Sí que fa falta, encara fa falta. Jo tinc llibertat d'expressió, cosa que fa anys no passava. I aquesta sèrie de coses han vingut donades gràcies als fets anteriors que han anat avançant i hi ha hagut un progrés realment social, però encara queda per fer i encara ens queda molt d'abans. Queda molt. Vull dir, hi ha cultures on la dona encara té un paper relegat a segona posició, o a tercera o a quarta, inclús els fills li passen per davant. Jo crec que hem evolucionat molt a nivell laboral. Hem aconseguit moltes coses les dones, som emprenedores, els llocs de treball estan equiparats, inclús salarialment això ja està ficant-se en ordre, fent la mateixa faena, que se pugui cobrar el mateix. Però crec que no s'ha avançat, l'únic que ens diferencia encara, jo crec que és dins de casa. Són detalls que moltes vegades algú no li fica atenció. Els pares són els que tenen aquests prejudicis de ser el xiquet o la xiqueta. Els xiquets, al final, quan són menuts, els dona igual jugar en una xica al futbol o que un xic jugui a les nines en una xiqueta. Jo sé que veig que hi ha homes que estan més conscienciats en aquest tema i que defensen la igualtat de les dones i que estan totalment d'acord, però sí que n'hi ha altres que veuen el feminisme com a un intent de superioritat de la dona cap a l'home, que realment no existeix. Que jo sempre dic que la igualtat en realitat no existeix perquè no som iguals. Ningú és igual que ningú. Però sí que el que hem de buscar és una equitat, que tinguem una igualtat d'oportunitats, que tots puguem tindre les mateixes oportunitats dins de les nostres diferències. Dis-me quants mars caldrà travessar abans de poder descansar. Fins quan les bombes hauran d'esclatar abans de que no en quede cap. Això, amic meu, tan sols ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Això, amic meu, tan sols ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Això és un pico-pala. Això s'ha de seguir insistint i reivindicant i fer-nos de valer. I les dones que moltes vegades ens posem la cameta, estar unides. Vull dir, una dona recolzada per altra dona ja és un potencial increïble. Falta conscienciació, i sobretot conscienciació a la dona i a l'home, als dos. Conscienciació, que som persones. Vull dir, naixem persones, naixem que quan són xicotets tu no distinguixes si el teu amiguet és un xico o una xica, tu té igual el que és. Doncs així seguiria seguint així. Considere que si hi ha hagut un avanç social de les dones, de la figura de la dona, pot continuar havent estat definitivament que no hi ha una desigualtat entre els homes i les dones, que ja en tots els àmbits siguin igualitaris, que no hi hagi diferències socials, que no hi hagi diferències salarials, ni de ningú tipus d'aspecte. L'educació és un fonament sobre què han de créixer les persones. I l'educació es dona a les escoles, a casa, a la televisió, hi ha molts àmbits on pots rebre estímuls educatius d'igualtat. I això és el que s'ha d'aconseguir. En el dia a dia, tu donar-te valor i no instal·lar-te en aquest rol de víctima, sinó de dir, jo estic ací, jo tinc el meu que aportar, jo tinc el meu don i el meu talent i el tinc que aportar a la societat. I si tu te poses en el teu lloc, els altres te donaran el teu lloc. Jo ara en aquests moments molt feliç. Feliç d'haver vist la meva trajectòria sense tindre ninguns estudis especials. Simplement les mans i el voler fer. Per molt que ens menosprecien o ens diguen no ho podeu fer, no te ho mereixes o no eres capaç, dia a dia la dona ha lluitat i seguim lluitant per demostrar que som iguals, que podem fer-ho i que ens ho mereixem també. Això, amiga meua,
tan sols ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Això, amic meu, tan sols ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Això, amiga meua, tan sols ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent.